Joan Sabater queda absolt del cas Bisaor. Així ho ha dictaminat l'Audiència de Tarragona, tot i que els magistrats han provat que el president del Reus Deportiu entre el 1996 i el 2011 va utilitzar la targeta de crèdit del club per a ús personal, però el delicte ja ha prescrit. Concretament, Sabater va gastar 5.009 euros amb 12 cèntims, repartits entre el 2003 i el 2006. El jutge també ha detallat com van ser els usos de la targeta. El 2003, Sabater es va gastar prop de 1.000 euros. El 2004, poc més de 1.000 euros. El 2005, uns 970 euros. I el 2006, més de 1.700 euros. Tots aquests diners van ser gastats a Andorra, exceptuant un viatge a París entre el 30 de desembre del 2005 i el 2 de gener del 2006, en què l'expresident del Reus va gastar 309 euros amb 61 cèntims. La fiscalia l'acusava d'haver carregat més de 75.000 euros en dues targetes de crèdit del club i demanava 2 anys de presó i que indemnitzés l'entitat rojinegra amb els diners que va gastar, mentre que l'Associació d'Amics del Reus Deportiu, que exercia com a acusació particular, augmentava la petició de presó a 5 anys pels suposats delictes d'estafa i d'apropiació indeguda. A més, xifraven més de 157.000 euros els diners estafats. D'altra banda, la defensa insistia en la innocència de Joan Sabater.